Aquest traçat verd que veieu a la pantalla, això que ho heu vist a les televisions, ho heu vist en els monitors en els hospitals, és un traçat que ve determinat per una activitat elèctrica, l'activitat elèctrica del cor. El cor és una màquina que té un sistema elèctric propi i que va generant aquesta activitat elèctrica cada vegada que veieu això pujar. Això doncs, representa l'enrampada, l'estimulació del múscul cardíac perquè aquest es contregui. I per tant, cada pujada d'aquestes podríem dir que és més o menys un batec o bé seguit d'un batec del cor. Per tant, el cor en repòs va al voltant de 60 per minut, podem anar a 110, 120, 130, depenent de l'edat, 150 amb gent jove durant l'exercici, però és una màquina que continua bategant contínuament tota la vida sense aturar-se des que naixem. Penseu un moment en això perquè no el notem el cor quan batega, el podem notar de tant en tant, o el podem notar si ens posem la mà al coll i sentim la caròtide, però no el notem normalment. Per tant, hem d'imaginar que el cor està bategant i ho fa dia i nit sense necessitat d'endollar-nos cada nit. A més, el cor és una màquina impressionant per un altre factor, perquè a més s'adapta. Aquesta és l'Emma Roca, campiona del món d'Ultra Trails, que entrena cada dia i el cor arriba un moment que diu home, si has d'entrenar cada dia i m'has de posar m'has de donar aquest sobreesforç cada dia, deixa que em faci una mica més eficient. I per tant, exactament que si fem peses el bíceps comença a créixer, doncs el cor, que és un múscul, també creix amb l'exercici crònic, amb l'exercici continuat. I per tant, el cor de l'Emma Roca o de qualsevol esportista d'elit és un cor una mica més gran per tenir més volum de sang, per tant rep més sang, és un cor una mica més lent per tenir temps d'omplir-se i és una miqueta més gruixut perquè quan bategui, quan es contregui, el cor impulsi tota aquesta sang. Per tant, més gran, més lent, més gruixut, és un cor més eficient i, per tant, per dir-ho manera, l'Emma Roca, amb 60 batecs, impulsa tanta sang com una persona que no fa esport amb 80 batecs. Per tant, el cor guarda energia, és capaç d'adaptar-se. I això ho fa pràcticament la màquina perfecta. I dic pràcticament perquè a vegades el cor falla. I a vegades, aquí veiem un cor que anava molt de pressa, de cop el batec del cor ve de la part de sota del cor, el que anomenem taquicàrdia ventricular, i arriba un moment que aquest cor que està anant a 300, en aquest punt aquí, en lloc de bategar a 300, que és molt poc eficient, tremola. Ara imagineu l'ampolla d'aigua, no aquesta no perquè és de vidre, però una ampolla d'aigua de plàstic, que si jo l'agafo de plàstic i la comprimeixo, l'aigua sortirà. Si jo la xarboto, com estic fent ara, l'aigua es mou, però no surt. Doncs el cor és exactament igual. En aquest moment el cor està xarbotant, està sacsejant, està tremolant. Però l'aigua, la sang, en aquest cas, no surt. Per tant, la sang no arriba al cervell, la persona perd el coneixement i tenim 10 minuts per actuar. O sigui, ens queden 10 minuts de vida. Si a aquesta persona no li fem un reset, no li posem el cor altra vegada amb ritme normal, aquesta persona es morirà. Per tant, són aquests 10 minuts que anomenem el que s'anomena la mort sobtada cardíaca, que tenim 10 minuts per actuar. Ja veureu quines són les estratègies que utilitzem actualment per intentar que això revertir aquest procés. Us he dit abans que el cor té un sistema elèctric i fixeu-vos que l'activitat elèctrica comença aquí dalt, que és el node sinusal, és un node que està a l'aurícula dreta, això és aurícula dreta, això és ventricle dret, aurícula esquerra, ventricle esquerre, i aquí comença l'activitat elèctrica ve fins aquí, en el node aurículo-ventricular, que és un node que hi ha just entre aurícules i ventricles, i aquí s'espera un moment, el batec, l'activitat elèctrica s'espera uns mil·lisegons, el temps just perquè els ventricles s'omplin. I just quan els ventricles s'han omplert, s'allibera l'activitat elèctrica i s'enrampa tot el cor perquè aquest es contregui i la sang surti impulsada cap al cos. Per tant, estem parlant d'un sistema elèctric autònom que podeu imaginar que està funcionant tota una vida, exactament igual com aquí, això està anant d'uns 60 per minut, més o menys, doncs imagineu, sempre funcionant així. I tenim dues fases, ja ho heu vist segurament a biologia, tenim dues fases, només com a recordatori, una fase d'ompliment que anomenem la diàstole, que és quan la sang arriba als ventricles, les vàlvules auriculoventriculars, les vàlvules entre aurícules i ventricles s'obren, la sang surt de les aurícules i entra en els ventricles, i una fase que anomenem sístole, que és la contracció del cor, en el qual la sang surt cap a l'artèria aorta i l'artèria pulmonar. I per tant, el que fan és impulsar la sang cap a fora del cor.
Un concepte clau és que, òbviament, la bomba aquesta, que és com una bomba d'aigua, no té gaire diferència d'una bomba d'aigua, l'única diferència de la bomba d'aigua és que s'ha d'endollar a la paret, però aquesta bomba necessita unes canonades per transportar el líquid, la sang en aquest cas, a tot el cos. I tenim, per tant, unes canonades que surten del cor, que anomenem artèries, i unes canonades que retornen la sang al cor, que anomenem venes. Entre les artèries i les artèries són molt més valentes, són elàstiques, són més fortes. I són més fortes simplement perquè han d'acceptar i han de rebre tota la pressió de l'impuls de la sang quan surt del cor. El cor impulsa amb molta pressió i, per tant, aquests vasos han de ser valents. Han de ser molt valents i elàstics. Per tant, les artèries són més elàstiques i les venes, com que retornen la sang i pràcticament van a molt poca pressió, simplement acaben retornant la sang per impuls simplement mecànic, no necessiten contraure's gaire, doncs les venes poden ser més primes, són molt més febles. Una vena la veieu aquí a la mà, veieu que és una cosa ben senzilla i que aquesta vena la podeu comprimir perfectament, i aquí teniu l'artèria, en aquest cas la radial, que vosaltres noteu l'impuls i que és un vas una mica més valent, exactament igual que la caròtida o així. Són vasos més valents, més forts, més elàstics, tenen més capes precisament per aguantar aquesta pressió. I després tenim un sistema de vàlvules que fa que la sang sempre vagi en la mateixa direcció. Per tant, la sang sempre circula en la mateixa direcció i no va mai enrere, quan tot funciona bé, i aquestes vàlvules poden estar tant a nivell del cor, entre aurícules i ventricles, a nivell de ventricles amb les artèries, o, per exemple, a les venes. No sé si heu pensat mai com puja la sang de les cames. Doncs a les venes hi ha unes vàlvules que simplement només permeten que la sang vagi endavant. I la sang es va comprimint gràcies a l'activitat dels músculs. Quan nosaltres caminem, doncs els músculs es van comprimint i van simplement comprimint aquestes venes i fan pujar la sang perquè la sang només pot anar endavant. Penseu, per exemple, aquella gent que es queda dreta molta i molta estona. Abans es havia de fer la mili, ara se'n parla altra vegada, fins i tot hi ha gent que en parla, però abans es havia de fer la mili i et quedaves, podies quedar fent allà amb una desfilada militar, quedar-te dret durant 2 hores al mig del sol sense poder-te moure. I molta gent perdia el coneixement. Queien, simplement perdien el coneixement, perquè com que no feien moure les cames, doncs la sang s'anava acumulant, els hi baixava la pressió i perdien el coneixement. No molts, però ho vèiem sovint. Per tant, això és simplement un fet que el moviment de les cames és imprescindible perquè la sang vagi circulant també. Només com a resum, tenim un sistema circulatori unidireccional, fixeu-vos que no són 2 sistemes, sinó que en el cor es barreja la sang altra vegada. I per tant, tenim un sistema que anomenem sistema circulatori major, que surt del ventricle esquerre, passa per l'aorta, arriba a tot el cos i després pel cos, per les venes cava, arriben a l'aurícula dreta cap al ventricle dret, artèria pulmonar, s'oxigena la sang, venes pulmonars arriba cap a l'aurícula esquerra i tornem ventricle esquerre a anar fent. És un sistema en forma de buit, però que està sempre connectat. I això permet simplement que la sang vagi circulant, vagi oxigenant, vagi nutrint tot el nostre cos. El cor també és un múscul i com a tal ha de rebre nutrients i per tant s'ha d'alimentar aquest cor. I aquí tenim unes artèries que surten de l'artèria aorta, just del començament de l'artèria aorta, que són les artèries coronàries. I aquestes artèries coronàries són unes artèries molt petites que alimenten el teixit del cor, que alimenten el múscul cardíac. Si quan us parlen l'hàbit a les coronàries malament, estem parlant d'això.